Hola, sabeu que les ampolles de vi es divideixen per les formes? És com quan uns il·luminats van dir que les dones tenien forma de cilindre, de diàbolo o de campana. Doncs amb el vi, almenys, no t'has de barallar amb les talles. La Bordeus, la més universal, és la que té les espatlles més amunt. La Catxes. La més clàssica és la tipus Borgonya, més baixeta i rodona. La Colona. Aquesta és la tipus Rin, la més estilitzada, sol fer-se servir per blancs. L'Alta. L'ampolla de cava o xampany té el vidre més gruixut. El coll, l'ampolla i el cul suporten més pressió. La massissa. I la forma de l'ampolla afecta el vi? En general, gens. És una qüestió estètica, excepte en el cava i els escumosos. Necessiten aquesta forma perquè els llevats es precipitin al fons. I recorda, és català qui beu i treballa a Catalunya.